deia aquesta exposició perquè ningú es pensi que això es fa per retre culte a la mort, és retre culte a la creativitat. Aquesta exposició estava d'alguna manera prevista i la fatalitat de la seva mort ha accelerat, en tot cas, el procés. És, per tant, que retem un doble homenatge, no solament a ell, sinó a tots els fotoperiodistes que entenen que les imatges de conflicte són també de creativitat i sensibilitat, a la vegada que ens expliquen el context històric com veiem aquí. Enfin, on a commencé avec Rémi à travailler sur un livre qui parlerait sur le printemps arabe. Et on avait rêvé de pouvoir un jour montrer dans un lieu d'exposition un travail complet qui raconte une histoire et qui puisse témoigner exactement comme un photojournaliste aime le faire.